Hola, sóc la Carla i tinc 9 anys. Visc a Badalona. Ella és l'Helena, la meva mare, i té uns quants anys més que jo. Avui us volem presentar un conte que hem escrit juntes que es diu La vida en rosa, de la mà i la veu dels companys i companyes de Vivim del Cuento. Esperem que us agradi. Ei, hola! Moltes gràcies, Carla i Helena, per aquest conte tan xulo que ens heu enviat. Mireu, recordar-vos que amb el conte d'avui acabem la setmana de contes escrits pels nens i nenes que vau participar del concurs de Vivim del Cuento, que va acabar el dia 5 d'abril. Però és que em diuen que esteu tan motivats i tan emocionats que no podeu deixar d'escriure contes. Ens encanten els contes, però us recomanem que guardeu totes aquestes idees en una llibreta i que participeu en properes edicions de concursos de contes. A part d'això, dir-vos que durant aquesta setmana heu vist els 8 contes finalistes. Però sabeu què ens passa als Vivim del Cuento? Que no podem escollir només un, perquè tots ens agraden, tots són creatius, tots són divertits, són originals. Així que us proposem que un sorteig el dia 23 d'abril, al live de Vivim del Cuento, a l'Instagram. Allà, una mà innocent agafarà un d'aquests 8 contes i serà el guanyador del meravellós premi d'un dels contes desexplicats de Vivim del Cuento. Exactament l'últim de la col·lecció, el del Gripau Blau i el Príncep Encantat. Així que us esperem el dia 23 a les 5:30, després del conte confinat, a l'Instagram live de Vivim del Cuento. Doncs dit això, ara sí, comencem amb el conte d'avui. La vida en rosa, som-hi! Hi havia una vegada un regne posseït sota la maledicció del color rosa. En aquell regne tot era de color rosa. I no és que el color rosa sigui dolent, però clar, quan tot és del mateix color, és avorrit. Doncs en aquest regne hi vivien dalt d'un castell el rei Roger, la reina Roser i la seva filla, la princesa Rosalia. A la Rosalia li agradava viure molt en aquell castell i cada matí quan es despertava el primer que feia era sortir al jardí. Li encantava passejar per al jardí ple de flors de color rosa i olorar aquelles flors que feien tan bona olor. Després de passejar pel seu jardí sempre anava a esmorzar i sempre esmorzava el mateix. Un got de suc de cirera i també una torrada amb marmelada de maduixa. Després d'esmorzar, anava a la biblioteca i aquell dia va agafar un llibre de Com ser una princesa de debò. Va agafar aquell llibre i només sortien protocols i deia que per ser una bona princesa havies de saber seure a la cadira, havies de ser fina com una torrada de pernil dolç, havies d'anar ben recta com si portessis un pal a darrere l'esquena, havies de saber cosir, ballar, cantar... La veritat és que a la princesa Rosalia tot això no li agradava. Ella ja n'estava farta d'aquests llibres de cavallers, de gripaus, de prínceps encantats. Ella el que volia era viure aventures, aventures a la selva, aventures al desert, aventures a tot arreu del món viatjant. La princesa Rosalia cada nit somiava amb això, en poder marxar del seu regne i viure aquestes aventures. Així que un bon dia, quan es va despertar, el primer que va fer va ser anar a la biblioteca. Però aquell dia no va agafar cap d'aquells llibres que no li agradaven, sinó que el que va fer va ser agafar un pergamí de color rosa, el més gran que va trobar. Va marxar corrents cap al mar, cap a la platja, que també era de color rosa, i va agafar aquell pergamí, el va obrir i el va transformar en un preciós vaixell de color rosa. La princesa somiava en poder pujar en aquell vaixell i viatjar, així que ho va fer. Va deixar el vaixell al mar, es va enfilar i va anar viatjant i de sobte, quan la princesa Rosalia es va despertar, alguna cosa havia canviat. Va mirar al cel i el cel ja no era de color rosa, era de color blau i hi havia com una cosa blanca, com si fos cotó fluix de color blanc. Però què era allò? La princesa Rosalia estava al·lucinant! Així que va agafar els seus binocles de color rosa i va començar a mirar al seu voltant. A la llunyania va veure una petita illa de color vermell. I a dalt d'aquella illa hi havia una nena que la saludava. Aquí! Així que la Rosalia va agafar el seu vaixell i va anar a direcció cap a aquella illa. En arribar, va baixar del vaixell i es va acostar a aquella nena. Li va dir, bon dia, soc la princesa Rosalia, qui ets tu? Jo sóc la Violeta, però, escolta'm una cosa, com és que vas vestida de rosa?
vas amb el vestit rosa, la teva barca també és de color rosa? La princesa Rosalia li va explicar que és que en el seu regne tot era d'aquell color, no coneixien un altre color. Oh! La Violeta es va quedar aturada, no sabia què dir, què fer, no ho havia vist mai això. Així que va decidir ensenyar-li a la princesa Rosalia quins colors hi havia en aquella illa nova que havia descobert. Les plantes, les flors, eren de tots els colors. Hi havia blaus, vermells, verds, grocs, blau fosc. I aquelles coses que veus allà, veus aquelles que tenen el tronc de color marró? I aquestes fulles de color verd, això són els arbres tenen les fulles de color verd, verd fosc, verd flux. Oh, la Rosalia no s'ho acabava de creure, era increïble! Aquesta illa tenia molts colors, tots els colors que ella havia imaginat. Oh, ho tenia clar, es volia quedar a viure en aquella illa. De ben segur que en aquesta illa viuria moltes aventures, al desert, a la selva, amb vaixells de pirates. Ella es volia quedar a viure allà, però de sobte la tristor va envair el cor de la Rosalia. Ella trobava a faltar el seu pare, la seva mare, els seus amics. Així que va decidir marxar cap al seu regne. Va agafar la seva barca de color rosa i quan estava a punt de marxar, la Violeta li va dir: atura't, no marxis encara. Què passa? De la seva butxaca, la Violeta va treure un pot amb molts colors ben diferents, com tots aquells colors que hi havia en aquella illa. Així que li va regalar aquest pot de colors a la princesa Rosalia. Ella va estar molt agraïda i se'ls va guardar a la seva butxaca. Es van acomiadar, la princesa Rosalia va pujar en el seu vaixell i va tornar a endinsar-se en aquell mar que ara era de color blau. Es va començar a endinsar en el mar i van començar a viatjar, viatjar, fins que va caure la nit. I van seguir viatjant, fins que va arribar en aquell mar de color rosa que ella coneixia. De sobte va veure la platja del seu regne, així que va estacionar el vaixell i va baixar. Va agafar el regal que li havia fet la Violeta i el portava entre les seves mans. De seguida, corrents, va anar a saludar el seu pare i a la seva mare. La Rosalia estava molt emocionada i els hi va fer una abraçada tan forta als seus pares, que d'aquell pot de colors va regalimar un polsim de molts colors. I de sobte, aquell regne que només havia estat de color rosa es va transformar en un regne ple de colors de tot tipus. El seu pare no s'ho acabava de creure. El rei feia molt de temps que no veia tots aquells colors. Li va dir: filla meva, moltes gràcies, Rosalia, per haver sigut tan valenta, per haver-te atrevit a sortir del nostre regne i viure diferents aventures. Gràcies a tu, la maledicció s'ha acabat. Ara tenim colors de tots tipus. I diuen que des d'aquell dia, en aquell regne, s'han vist ben ple de colors. I que la gent del seu regne han viscut feliços i tranquils com mai havien viscut. I vet aquí un gat i vet aquí un gos, que el conte de la vida rosa ja s'ha fos.